I seguim un poc més tractant assumptes d'àmbit escolar, però aquesta vegada a Mallorca, en concret a Santa Margalida, ja vos ho hem dit, allà han decidit enterrar la piscina coberta que va costar 1,5 milions d'euros i que sigui aprofitada així per l'escola del poble. La instal·lació es va haver de clausurar ara ja fa 10 anys perquè tenia fuites d'aigua irreparables i ara el consistori ha decidit aprofitar l'espai. No és així, Cati de Zamora? Bon dia, Marta. I del que havia de ser una piscina coberta, finalment, i després d'anys d'abandonament, es convertirà en una pista esportiva. En aquests moments, ja ho veus, el forat de la piscina s'ha omplert ja de pedres i arena i més endavant s'hi aplicarà una capa de formigó. La idea és aprofitar les instal·lacions perquè les puguin utilitzar els alumnes de l'escola de primària Elionor Bosch, que està just al costat i que tenia mancança d'un espai cobert per emprar, sobretot, els dies que plou. La piscina es va haver de deixar d'utilitzar ja fa prop d'una dècada perquè tenia deficiències i fuites d'aigua importants que no es podien arreglar. Juntament amb la reconversió d'aquest espai, l'Ajuntament ha inclòs en el mateix projecte la creació d'un nou aparcament amb 100 places i la sembra d'arbres al pati, a més d'un nou tancament del recinte escolar. En conjunt, la inversió suma 150.000 euros. Aquesta antiga piscina ara no tenia ús. I li hem pensat, perquè també ens ho ha demanat l'Associació de Pares, en donar-li un ús que tots els al·lots de Santa Margalida puguin utilitzar. Una de les coses que també farem és tancar tot el recinte escolar, perquè aquí, com heu vist, hi ha molt de gamberrismes, gent que ve als vespres, espanyavidres, ve a fer activitats que no pròpiament són escolars.